Les festes d'Alacant per Sant Joan i per aguantar estos dies amb força i energia no hi ha res millor que una bona coca de tonyina. I el nostre company, Lluís Liñana, si no se l'ha menjada ja, estava preparant-ne una. Lluís, molt bon dia de nou, com ho portes? Bon dia, Maria. Tranquil·la, que encara no l'he provat, però evidentment provarem ixa coca de tonyina. Tenim davant tots els ingredients i estem en Guillermo, i és el gerent d'este forn Rafelet, un forn de molta tradició, no? Des de més de 80 anys, no parlàvem? 1932, creo que es el año de la fundación correcto, que mi abuelo pues, se trasladó y nos montó el negocio. Ya que somos la tercera generación ya. Són anys fent ixa coca de tonyina, sempre amb ixe producte. Conta'ns, en què es prepara, que ho tenim tot així? La tonyina típica, a part de la harina, con el agua, se hace una pasta escaldada y se hierve junto con el aceite y el anís. Y los ingredientes de relleno serían los piñones, la cebolla bien pochadita con el perejil y el ingrediente sorpresa, más que sorpresa, el principal, la tonyina en salazón. En salazón, importante. Porque es lo que aporta el sabor del atún con el toquecito salado y es como luego se le va quitando el salitre. O sea, això és el que volia preguntar-te, perquè clar, vegem per així, no, com està dins d'esta olla, què és el que es fa? A veure si el nostre company José ens pot ensenyar el que n'hi ha així dins. I què és el que es fa dins d'esta olla? Se ha desmigado el tronco, salándolo un poquito con un poco de fritura. Para luego incorporarlo en el sofrito. Ya juntamos todos los ingredientes que están ahí y ya lo echamos sobre la base. Adriana ahora va a hacer una. Sí, així anem veient, no? Com es va preparant en ixa base. Y luego veremos cómo... Perquè, clar, és molt curiós això de la coca de tonyina amb figues. Veritat, ixe contrast amb ixa fruita de temporada. Porque empieza la temporada, comienza el verano, que para eso son las hogueras, el solsticio, y se hacía pues, cuando la gente del barrio bajaba para ayudar a los trabajadores que estaban montando la barraca junto con la brega. Resulta, la verdad. I la companya Adriana pot anar començant a fer ixa massa i ens vas explicant un poquet què és el que està fent. Lo que está haciendo, la masa suele estar bien calentita, para que es una masa escaldada, se extiende normalmente muy fácilmente sobre un molde para dejarle muy poco espesor. La masa tiene que ser muy finita, ¿vale? Porque el principal plato aquí es dar un pequeño matiz del anís y degustar la tonyina. Entonces ahora lo ha aplanado, lo recorta del molde y procederá a incorporar el sofrito. Mentre ho va incorporant, jo te vaig preguntant, perquè una cosa que a mi m'ha cridat l'atenció i segur que els nostres companys en plató també, és que molts tenim en ment una coca de tonyina amb tomaca. En este cas no en du. No, aquí el tomate está totalmente ausente, la tradición es sin tomate. Cebolla, aceite d'oliva... Té un motiu, no?, per els sabors que me dies d'ixa tonyina. La combinació amb el anís i el tomate no seria molt adequada. Està equilibrada per fer-se sin el tomate. Anem veient, aleshores, ja com la companya, com Adriana, va estenent bé ixa... Viéndolo... I se sofregint. Los piñoncitos, la cantidad de tonyina que lleva... La veritat és que té una pinta espectacular. Així que te vaig demanar, Guillermo, mentre vegem que heu preparat per així, que m'acompanyes, perquè així tindríem el resultat final. En feu una barbaritat, no?, de coques estos dies. Estos dies és lo fuerte. Ronda, vemos unas 2.000 o 3.000 coques de tonyina cada dia, más o menos. Al dia, es diu ràpid, 3.000 coques. Doncs mentre vegem a la companya que ho fa, evidentment, jo ja, companys, no puc esperar més. Portem així davant del producte i amb el vostre permís vaig a tastar-la així. Donem un poquet d'enveja, no? Mira, Lluís, però porta'n una miqueta per així, no ens facis tanta enveja, per favor. Això és boníssim. Guillermo, ja me n'estan demanant a plató, així que aquestes dos safates se'n van cap a València, veritat? Muy bien, por supuesto. Lluís, que arriba a València, nosaltres
¿Ens quedem així, digues? Lluís, això seria el kit bàsic de supervivència per a les fogueres de Sant Joan, no? La coca de tonyina i unes bacoretes per a desengreixar una miqueta. Correcte, és que, a més, ho estàvem parlant, Guillermo i jo, que en el clima que farà en aquestes festes de Sant Joan, el solet, veritat, ben acompanyada, algo lleugeret, esta coca, això és, això és mel. És el kit bàsic, així que no patiu, companys, que algo vos durem allà al plató, que sempre vos quedeu sense tastar aquestes meravelles de la nostra gastronomia. Gràcies, Lluís. Apiada de nosaltres. I és que, de fet, la connexió estava donant una miqueta d'errors perquè l'equip de realització i direcció s'estaven posant nerviosets perquè ja dient, porta un cap així, porta un cap així. I d'Alacant anem cap a Benidorm, a la capital turística de la Marina Baixa, perquè resulta que els usuaris de tres associacions de persones amb discapacitat de la comarca s'han unit en un mateix repte. Construir des de zero i amb les seues pròpies mans la foguera infantil que un any plantarà la comissió de la Cala. I amb ells està la nostra companya Majo Sellens. Majo Sellens, com van aquests artistes? Com ho porten? Molt bon dia, Maria, de nou. Doncs des de primera hora del matí, des de les 9:30, estem treballant, estic ajudant-los en esta foguera infantil de la foguera La Cala. I mireu, vaig a ficar ja quasi l'últim detallet que ens queda per acabar. I també vull mostrar-vos les cares de satisfacció d'alguns dels 30 usuaris, saludeu, xics, que venen del Centro Pepa Esperanza i que estan veient com s'ha fet realitat tota la faena que han fet als tallers. Ells venen de tres centres diferents. I així, xiques, vingueu cap ací. Ara vull que una representant de cadascun dels centres perquè me conteu este projecte tan bonic. Bon dia. Bueno, abans de tot, on tenim Àngela, per ací, per ací, Vicenta. Conteu-me, xiques, de quins centres veniu, quins centres són els implicats. Bon dia. Venimos, somos tres asociaciones y estamos la Asociación de Enfermos Mentales, AFEM, estamos ASMIBE, la Asociación de Minusválidos, y a la que represento yo, AFA Marina Baixa, Asociación de Familiares y Enfermos de Alzheimer. Bé, doncs mira, podeu continuar treballant, després vaig a preguntar-vos a vosaltres i me quede mentre em ve a Bea, conta'm com heu arribat ací a plantar la foguera infantil de la Cala de Benidorm. Bueno, pues la verdad que es un poco de chiste. El año pasado hicimos una falla y bueno, pues este año nos pusimos en contacto con la hoguera de la Cala para decirles que vinieran a visitarnos al centro, que vinieran vestidos y hiciéramos algún tipo de almuerzo. Y bueno, de ahí salió, como sabían que habíamos hecho experiencia con una falla, íbamos a hacer este año una hoguera. Y no tenían presupuesto para hoguera infantil y nos dijeron, chicas, vamos a hacer la hoguera infantil, os encargáis vosotros de hacer la hoguera infantil. Y vaya, quina foguera infantil. Àngela, com ha estat tot el treball? Tu eres professora també d'un dels centres. Com heu treballat? Perquè, vaja, feina no és que hi hagi poca, així. La veritat és que porta molta feina i hem començat, però relativament tard, no sé si us han dit, un mes i mig, més o menys, de feina. I bé, l'experiència, sobretot els alumnes, els usuaris, que ara et contaran, que són els que realment han fet quasi tot, encara que estiguem així de muntatge. I bé, dir-vos que volíem representar un poc, tractar un tema social, com és la contaminació del fons marí, però no ens apetia que la foguera fos una planta de reciclatge i hem dit anem a construir-ho com se suposa que seria el fons marí, que és molt més bonic. I així tenim baix la mar. Doncs mira, Àngela, anem a fer una cosa. Vine, acompanya'm tu amb mi i a veure a quin usuari li preguntem mentre tu me prepares a l'usuari, jo vaig a preguntar-li a Vicenta, que és psicòloga d'altre dels centres, perquè vosaltres s'heu adonat de l'ajuda que ha suposat que tota aquesta gent estigui implicada en aquest projecte. Què ha suposat per a ells, per als usuaris? Home, doncs una gran satisfacció perquè ha format part del programa que tenim de manualitats. Entonces s'ha treballat els objectius del taller de manualitats, com és la coordinació visomotora, la psicomotricitat, el treball en equip, el recolzament entre uns que li costa més o li costa menys. O sigui, que ha sigut una experiència molt gratificant perquè són tres col·lectius diferents que han sabut cohesionar per poder treballar bé. I sobre... Que no sols era oci, sinó que també els han reportat molts beneficis a ells. Clar, és que nosaltres pretendem
tenim com a objectiu treballar certes àrees, no? Degut a la malaltia que fa que tinguin uns símptomes que n'hi ha que recolzar-los, n'hi ha que solucionar-los. Doncs ja anem a parlar amb ells ja, a veure, aquí tenim per ací Àngela, qui va contar-me què? Mireu, ells són part dels usuaris que han estat treballant, val? I bueno, va contar-nos una miqueta, Meli, quina ha sigut la seva experiència. Vinga, Meli, endavant, conta'ns. O sea, hemos estado haciendo los peces, un poco de pintar los cartones y todo. Y entonces, pues, hemos estado, pues, a ver... Madre mía, mire, pero es que el resultado es increíble. Oye, ¿y qué es lo que más te ha gustado a ti, por ejemplo? ¿Qué es lo que más te gusta de todo lo que hay aquí? Yo he pintado las rocas y... ¿Has pintado las rocas? Las rocas. Madre mía, es que parecen de verdad, ¿eh? Me vas a tener que enseñar esa técnica, a ver cómo se hace. He pintado también las donde están los peces, las barras y también... Y es que no falta detalle. ¿Y la purpurina qué? ¿La purpurina te gusta? También hemos estado haciendo el cofre y un poco de... ¿No le falta detalle? Nada. Oye, ¿y si te dijeran que te puedes llevar un muñeco de toda la hoguera, ¿con cuál te quedarías? Pues no sé, me gustan mucho los peces. Algún pececito, así un... Es que te da mucha pena que se queme, pero bueno, es eso... Quemas una para volver a hacer otra. Claro que sí. Oye, pues enhorabuena, l'enhorabona més gran per part de tot l'equip del Matí a Punt, perquè ens ha encantat esta foguera que heu fet. Nosaltres se quedem ja sense temps. Moltíssimes gràcies. Ens quedem així a la foguera de l'Alacant.